tenia una consulta telefònica. Sí, digues. Vale. I quan va començar això? 6 setmanes, en total? Hola, bon dia, què tal, com esteu? Que em veieu bé? Sí, jo també us veig. Escolta, mira, que ja m'ha dit el doctor Fuster que ha rebut la foto que li heu enviat del Martí, dels granets, i ja ens l'hem mirat. Mira, és una sudamina, d'acord? No us heu de preocupar, és de la calor, com que ja comença aquests dies a fer més calor, els surten aquests granets, vale? Procura no abrigar-lo molt, I si veus que es posa pitjor, evidentment ens ho tornem a mirar. Ens podeu contactar per telèfon o ens podem connectar per aquí per la videoconsulta, però que no s'ha de fer res i no s'heu de preocupar de res, vale? Vinga, una abraçada, adeu!